L'any 1905, en una cafeteria molt prop d'ací, que es deia l'Espanyol, l'escriptor Blasco Ibáñez va sofrir un intent d'atemptat. Així comença la ruta teatralitzada on estos escolars van a recórrer els punts principals que va tindre l'escriptor Blasco Ibáñez. Una ruta que amaga sorpreses, així que presteu atenció. La ciudad son recuerdos, alegrías y desdichas, llantos, carcajadas, riñas y abrazos. Venga usted, amiga mía, y estrechemos esos brazos. Es muy emocionante ver que ahí, delante tuyo, estaba el periódico El Pueblo y estaba la cárcel, que eso no lo sabe casi nadie, que al lado del Olimpia había una cárcel en esa manzana. És més divertit que a classe? Sí, prou més. Una forma diferent, a més molt productiva, perquè en un dia de vindre a veure la imatge així, de lo que és Blasco Ibáñez en València, doncs, fem més que 3 setmanes treballant en classe. Va ser un escritor que va néixer el 1867 i va estudiar dret en València. Que va fer moltes obres importants com La Bacarra o Entre Naranjos. La Bacarra o la Barraca? La Barraca, perdó. Don Blasco Ibáñez es el único pintor español que ha sido reconocido por los clientes que me han contratado. El meu personatge és un personatge que li agrada moltíssim la idea de Hollywood, els diners, clar. És un personatge que li dona molta importància als diners i molt poc al real escriptor de l'obra, clar. Blasco Ibáñez me suena molt. És un gran escritor. Te'n recordes d'alguna obra? Cañas y Barro. Por favor, seguid, seguid y disfrutad todo lo que trajo mi afamada existencia. Era político, era traductor, de hecho la primera traducción que se hizo de Las Mil y una Noches era suya, era un vividor, era apasionante, era un hombre apasionante realmente, por eso disfrutas tanto leyendo su historia y hay que ver sus películas, hay que leer sus novelas, hay que hacerlo todo. El que xafen el terreny, que ho vegen i que després, a partir d'això, ells puguen elaborar-se la seva vivència i la seva experiència en companyia del que ja està escrit en els llibres i en internet, és fonamental perquè ells això al final ho visquen, que és quan de veritat van interioritzar-ho i van aprendre-ho. Així és més divertit. Sí, així es fa més didàctic i així passem el temps d'una altra manera més divertida. Esteu enterant de la història? Conta'm un poquet. A veure... Él nació en el año 1867 en esa misma casa de allí. I així acaba esta ruta, podríem dir, diferent de la possible adaptació del Quixot a Hollywood, al món del cinema, per part del genial escriptor valencià Blasco Ibáñez. Llenan una sociedad y lo corrompen todo. Los oligarcas que montan monopolios de corrupción con el único fin de someter al proletariado. Por supuesto que no es mi